ser futbolista, però ja veien que escrivia coses estranyes, divertides, els hi feia numerets, i aquí som encara. No és imprescindible ser actor per dirigir teatre. Dirigir exigeix també una mirada distant, una mirada més organitzativa, més creativa des d'un altre àmbit. Ara, jo trobo que és molt ric poder entendre el llenguatge dels actors. Jo treballo molt amb els actors, des de l'actor, des del llenguatge actoral. Quan faig d'autor, i també normalment quan dirigeixo, intento entendre els personatges des de les seves dificultats, des dels seus obstacles. Els personatges estan intentant entendre alguna cosa, que és el que jo com a director em passa, que estic intentant entendre una obra. Els personatges estan intentant entendre per què estan perduts, què els hi passa. I m'agrada explicar aquest esforç. Si sóc fidel a l'esperit que em va portar aquí, no ho sé. És molt difícil mantenir-se fidel. A vegades és que tampoc sabem fer la cosa d'una altra manera, no? A mi m'agrada fer coses més específiques, més singulars. Crec que hi ha d'haver-hi de tot. I finalment som persones de teatre, que ens dediquem al teatre, i és un ofici que ens el podem mirar de diverses perspectives.